Sí, gràcies, president. I bon dia a totes i a tots. Avui ens trobem davant d'un nou debat de política general i ens agafa, la veritat, en una situació molt complicada. Una situació molt difícil, especialment per les classes treballadores, per les classes mitjanes del nostre país, amb diverses crisis que s'estan solapant, amb un descrèdit gran i cada vegada major de la política, amb alguns també intentant fer que les institucions no serveixin i amb una extrema dreta cada vegada més forta i més organitzada. I avui ha vingut vostè aquí, president, i la veritat és que ens ha sorprès perquè ha fet un discurs com si res, com si vinguérem d'una legislatura que s'hagués gestionat d'una manera normal, com si no hagués sigut una legislatura plena de simbolismes, de retòrica buida, de govern, del desgovern. I nosaltres li hem de dir que, malgrat el discurs d'avui, que en alguns punts podem coincidir, considerem que el seu discurs arriba tard i malament, com sempre està arribant el seu govern durant aquests 2 anys i escaig. Fins i tot el seu soci de govern, Esquerra Republicana, està demanant eleccions i fins i tot també el seu soci de govern, Esquerra Republicana, està insinuant o dient directament que vostè el que vol és boicotejar la taula del diàleg. Per tant, com deia la meva àvia, una flor no fa estiu. Tenim la sensació que el seu discurs d'avui ha sigut un miratge i per això jo li he d'insistir en tot el que hem vingut dient durant aquestes setmanes i durant aquests mesos, i és que no és temps de gesticulacions ni de confrontacions, tan fàcils són intel·ligents o no, ni entre nosaltres ni amb el govern central, i considerem que tampoc és el moment de xoc de trons entre partits, sinó de garantir una vida digna per a tothom, pense el que pense, parle la llengua que parle i se senta com se senta. En això consisteix un sol poble, com deia Benet, en posar la gent i les causes comunes per davant del que ens separa. I en el nostre país les causes comunes són moltes, i més en una situació tan complicada com la que estem patint. Una situació que, si fem una ullada, afecta a tots els sectors. L'altre dia podia parlar amb professionals de l'atenció primària que ens transmetien la seva angoixa per la situació en la que es troben. Després de mesos de pandèmia, en els quals han donat el millor d'elles mateixes fins al punt d'arribar a l'extenuació, realment hi ha molta gent que està exhausta, doncs no s'estan reforçant els equips dels centres d'atenció primària, no s'estan substituint les baixes ni les vacances, mentre elles ens han estat cuidant durant tots aquests mesos, malgrat les dificultats, doncs les institucions públiques no han estat fent-les costat. I ara se troben que són menys i que, a més, les tasques es multipliquen. Estan assumint el control de les residències, estan atenent les patologies agudes que no es poden demorar i els pacients també crònics que estan descontrolats, fan els PCRs dels contactes estrets, també de les persones amb símptomes, també van als domicilis d'aquells pacients que no es poden desplaçar, porten les agendes telefòniques de les consultes Covid, també les agendes telefòniques pels resultats de PCRs, i podria seguir i seguir. Per tant, les tasques són moltes i no s'està reforçant les plantilles ni substituint les baixes ni les vacances. I ens deien, és que tenim molta vocació, però és que no podem fer miracles. Quan arribaran més recursos per la sanitat pública? Quan es deixarà de privilegiar la sanitat privada en el nostre país? I jo ja no li demano res, pràcticament res, a aquesta legislatura. Però sí que crec que és important que llancem un missatge a tota la ciutadania que està patint de que n'hi ha alternativa. N'hi ha alternativa i Catalunya pot estar al nivell dels països europeus en finançament de la sanitat pública. Podem arribar a aquest 7% que ens estan dient els experts i les expertes que necessitem. Hem de prestigiar els nostres professionals i, òbviament, hem de prohibir també per llei que n'hi hagi retallades. Però és que si seguim mirant el panorama, no n'hi ha cap sector que estigui millor. Els agricultors del Penedès, la gent del sector vitivinícola, està cobrant a 30 cèntims el quilo de raïm. Jo no sé si saben el que això suposa, però això vol dir que aquesta activitat directament s'està convertint en insostenible. Ens explicaven que entre la Covid, entre el fong mildius i amb aquest preu que és 10 vegades inferior al d'altres països com Itàlia, doncs la desesperació va a més. És un sector que s'està arruïnant i hauria d'haver un lideratge públic per constituir una taula de manera transparent, i aquí està la clau, de manera transparent, on es posi un preu just
als productes del camp, perquè si no, el que ens trobem és que els agricultors estan cobrant un preu que és inferior als costos de producció. Per tant, lideratge públic per aconseguir aquest preu just que ara mateix no tenen i que està arruïnant el nostre camp. I allà al costat, en el Penedès també, a l'Arbós, doncs ja s'ha comentat també abans, estan els 122 treballadors i treballadores de Saint-Gobain Glass que tenen por de perdre les seues feines i d'ells depenen moltíssimes famílies també del nostre país. Estem parlant d'una de les comarques que té les taxes d'atur més altes de tot Catalunya, i la Generalitat ha de tindre un paper actiu per garantir aquests llocs de treball, perquè no només estem parlant d'aquestes 122 persones, sinó que estem parlant del futur econòmic de tota una comarca que, com ja he dit, està en una situació econòmica molt complicada. Però és que, malauradament, també cal sumar a aquesta sagnia industrial doncs, l'anunci fet fa una setmana del grup alemany Bosch, que vol tancar la planta de Castellet i la Gornal i deixar al carrer a 300 treballadors i treballadores més. I per cert, aquí el nou conseller d'empresa doncs, no ha tingut res millor a dir que l'empresa sembla que ja tenia un acord amb els treballadors per al tancament d'aquesta planta. I els treballadors ens diuen que és mentida, que no n'hi ha cap acord amb els treballadors per aquest tancament. Estem parlant d'uns treballadors, d'unes treballadores que arriben a 300, que han estat fent sacrificis, rebaixant-se els sous, amb els dies de vacances, veient com mantenien la producció i que tanmateix l'empresa no els ha donat un pla de viabilitat de futur. Per tant, jo crec que seria bo que el nou conseller doncs, rectificara, es posara del costat dels treballadors i de les treballadores i treballar activament per aturar aquest tancament. Perquè, a més, no són números en un full d'Excel. Estem parlant de persones amb noms, cognoms, de les seues famílies i també de tot el sector econòmic que els envolta. Per tant, aquí tenim una gota més que se suma al desmantellament industrial que venim patint. Parlem de Nissan, parlem de Continental, de Wanji, de Marelli, de General Cable, de T-Connectivity, ara he citat a Saint-Gobain Glass, he citat també a Bosch, i, assistim a aquesta fugida de les multinacionals que moltes vegades han cobrat i han rebut finançament públic sense veure una estratègia de país clara a curt i a mig termini. És cert que quan arriba un conflicte la Generalitat arriba i sí que és cert que participa. Però com participa? No podem anar cas per cas, no podem anar empresa per empresa. Necessitem un pla global, necessitem una estratègia de país, perquè si el que volem és atraure talent, innovació, recerca i transició ecològica i garantir llocs de qualitat, el que necessitem és una estratègia, una planificació i una previsió. En una taula on estiguen tots els sectors afectats, els econòmics, els de la recerca i també els dels treballadors. Com dic, el país necessita una estratègia. Vostè, president, ha dit que estan molt preocupats per la situació que s'està donant, que han dit que han de fer tot el possible, però també és cert que sentim massa sovint declaracions per part dels seus consellers, tant de treball com d'empresa, dient que el que cal és minimitzar l'impacte dels tancaments. Jo crec que no es tracta de minimitzar l'impacte dels tancaments, sinó que es tracta d'evitar i d'aturar aquesta fugida d'empreses que estem patint. Quan parlem d'indústria, crec que hi ha un tema que també ha de sortir damunt la taula, no només d'indústria, però aquí també, que és el tema de la crisi climàtica. Parlàvem molt d'emergència climàtica abans de la pandèmia, però tinc la sensació que ara es parla menys. I jo crec que ara precisament s'hauria de parlar més. Els joves es van mobilitzar. Avui mateix sabem que també estaran a les portes del Parlament exigint una assemblea climàtica. Són un exemple pel país i també pel món i aquí hauríem d'estar agraint la seva força, hauríem d'estar escoltant-los i hauríem d'estar fent-los cas. Els incendis de Califòrnia i de Galícia, que estan molt junts però que alhora veiem que és una mica més del mateix, ens demostren que l'emergència climàtica no és cap debat, és una realitat i també jo crec que ho hem de veure com una oportunitat per dinamitzar la nostra economia i per crear llocs de treball de qualitat i si no ens hi posem, doncs no només perdrem oportunitats industrials, sinó que també les malalties respiratòries cardíaques que tenim i que tenen els nostres infants aniran a més, les onades de calor cada vegada seran més freqüents i més insuportables, destruir la biodiversitat també afecta en que tindrem més pandèmies i que per tant la Covid no serà la darrera i també veurem com creix la pobresa i també les migracions per causes climàtiques. Crec que no només ho viuran els nostres fills i les nostres filles, sinó que nosaltres ja directament ho estem començant a patir.
Més enllà de les grans indústries que té Catalunya, crec que tampoc podem deixar de banda que som un país de pimes, de petites i mitjanes empreses, d'autònoms, d'empreses familiars, que també sabem que estan en l'aigua al coll. Prop de 550 han tancat la seva persiana. Els darrers mesos no han pogut suportar el confinament que hem viscut i de fet, som el territori de l'Estat que acumula més tancaments de pimes. Jo crec que aquí també cal que la Generalitat doncs s'arromangui i es posi a treballar, veient que els ajuts que arriben són insuficients i que tampoc n'hi ha una estratègia de país clara per reforçar i per donar suport a les pimes. N'hi ha un altre sector, n'hi ha molts, però crec que també és important parlar d'ell, president, vostè també n'ha parlat, és el sector del turisme. És un dels que més ha patit durant aquest estiu i que a més no sap quan començarà a veure la llum. Vaig estar reunida amb els representants de les treballadores del sector turístic de les comarques gironines i demanen un pacte nacional pel turisme. Un pacte nacional pel turisme que a més ha de ser sostenible i on han d'estar doncs, per un costat treballadors i treballadores, per un altre les administracions i també els empresaris. I aquesta interlocució està sent inexistent, tenint llocs, municipis com Lloret, on el turisme representa doncs, el 20% del PIB i a més genera el 70% de la riquesa i de l'ocupació. Aquests mesos han sigut devastadors, han sigut demolidors i si ja abans s'havien de deixar la pell per poder pagar el lloguer, per poder arribar a final de mes, amb la situació que tenim ara mateixa, tenim a milers de persones que estan entrant en l'espiral de la pobresa i que estan en risc d'exclusió social. Per tant, o rescatem aquests municipis i la seva gent, o aviat estarem parlant de ciutats i de pobles fantasma. Així que necessitem un pla de xoc que tinga ajudes, que tinga polítiques actives d'ocupació, però també un pla per diversificar el model productiu. No podem ser tan dependents del turisme exterior a gran escala i, per tant, cal reforçar per un costat la indústria i també els serveis d'atenció a les persones. Aquí, a més, en aquest sector, si parlem de sol i platja, normalment estem parlant de dones i moltes vegades de persones migrades, que són les que tenen la cara i el rostre de la precarietat i de la pobresa, però també en altres territoris n'hi ha un turisme, que és el turisme d'hivern, on també és cert que és diferent, però on també tenim unes condicions laborals precàries. I vull parlar i posar l'exemple dels treballadors de les pistes d'esquí de l'Alt Pirineu. Els han obligat directament a fer-se autònoms i, per tant, quan arriba la temporada, ells arriben a les pistes i a peu de pista veuen si n'hi ha clients o no. Si n'hi ha clients, cobren i si no n'hi ha clients, directament se queden sense res. I, a més, vull recordar que una bona part de les pistes d'esquí són públiques. Per tant, aquesta situació és insostenible i més quan a més estem parlant de territori, on moltes vegades el preu del lloguer, el preu de l'habitatge està més pensat en funció de la segona residència que no pensat per les persones que treballen i que viuen allí mateix. La situació de les residències ja la vam veure durant els mesos més durs de la pandèmia. Jo aquí, senzillament, el que espero, el que desitge, és que vostès estiguin fent una feina de planificació, de previsió, per no tornar a trobar-nos amb els possibles rebrots que intuïm que podrien vindre a la tardor amb una situació tan angoixant i tan desesperada com la que vam viure els darrers mesos. Persones grans, els nostres avis, les nostres àvies directament exposades i vulnerables al virus, amb les seues famílies angoixades i amb les treballadores, perquè gairebé sempre acaben sent dones, doncs en unes condicions laborals precàries i a més sense tindre clars els protocols ni els recursos. No podem tornar a arribar tard. I dins d'aquesta radiografia, tampoc puc obviar que fa un parell de dies va començar el curs escolar a Catalunya, un curs que ha començat sense garantir les distàncies de les taules en les aules i un curs que ha començat també sense la baixada de ràtios que els experts estaven demanant i tampoc acaba de tindre's clar, per exemple, què passaran les quarantenes i com es garantiran els aprenentatges i l'acompanyament a l'alumnat. Diuen que han contractat 5.000 professionals del món educatiu. Doncs 5.000 professionals, docents, 5.000 mestres, són els que es necessitaven abans de la pandèmia. Per tant, en una situació d'excepcionalitat com la que tenim ara, veient que l'administració, que el govern, no ha fet un esforç extra per donar resposta a les noves necessitats. I una vegada més ens diuen el mateix que ens deien els professionals sanitaris. Tenim molta vocació, però no podem fer miracles. Així que el que necessitem són menys aplaudiments i més
recursos, perquè cada vegada ens mantenim, però la feina es multiplica. I aquesta situació d'acumulació de crisis se suma a l'excepcionalitat de comptar amb dirigents polítics presos i a l'exili derivada del conflicte polític i de la seva judicialització per part dels governs del Partit Popular. I vull dir que aquesta ferida no és només una ferida de l'independentisme. Aquesta ferida és de tot el país, és de tota una societat, independentment de si algú vota opcions independentistes o no, independentment de l'opinió que es tinga dels fets que van ocórrer a Catalunya durant la tardor de 2017, n'hi ha un consens transversal al nostre país pel qual es considera que la sentència del Tribunal Suprem no és justa i que a més representa un gran obstacle per la resolució política del conflicte. Però també s'ha de dir que aquest conflicte per primera vegada ha sigut entès pel govern central com un conflicte polític que aposta per la taula del diàleg, que té disposició a negociar sobre els diferents mecanismes per a resoldre la situació dels presos i les preses i que a més treballa des de la bilateralitat. Això el que vol dir és que es reconeix de facto a Catalunya com a subjecte polític i a més que la via del diàleg i de la política és l'única per resoldre el conflicte. I clar que a nosaltres ens agradaria que els ritmes foren altres i clar que ens agradaria que les coses anaren més ràpides, però un conflicte que arrosseguem des de fa anys, vostès comprendran i crec que és de sentit comú, no es resoldrà en 9 mesos, que és el temps que porta aquest govern. Així que reconeixem que la complexitat és alta, que arrosseguem una judicialització de la política dels anteriors governs del Partit Popular i que tenim una cúpula del poder judicial que està absolutament descontrolada i que en molts casos, per no dir la majoria, es comporta més com la guardiana del règim que com la defensora de drets i de llibertats i que per això necessitem un canvi. I aquesta realitat, amb totes les seues arestes, té conseqüències que dificulten i que alenteixen els avanços. Jo crec que no voler mirar i reconèixer aquesta complexitat i aquesta difícil realitat que tenim davant només genera noves frustracions i més impotència i a més impedeix arribar a punts de trobada. Jo crec que les coses tenen els seus ritmes que, com dic, no sempre són els que a nosaltres ens agradarien, però no reconèixer-ho només porta a impotència. I sabem, i ens ho ha dit el president Torra, ha parlat amb el president Sánchez i sembla que havien acordat que hi hauria una nova reunió de la taula del diàleg. Dic sembla perquè ara Esquerra Republicana diu que si no se celebra la taula del diàleg ja sabem per culpa de qui és. Jo no sé, finalment, si tindrem una reunió de la taula del diàleg o no. El que sí que sabem és que el president Torra ens havia dit en més d'una ocasió que ell no creia ni confiava en la taula del diàleg. Per tant, si finalment acaba produint-se aquesta reunió, no acabem de saber quina és la pretensió d'aquesta taula, si s'utilitzarà com a palanca en la campanya electoral o si forma part d'aquesta reunió de la suposada confrontació intel·ligent que vostès preveuen amb l'Estat. No ho sabem. El que sí que sabem és que, en qualsevol cas, aquesta taula és necessària per avançar i que, per tant, desitgem que cap grup polític utilitzi una eina que és necessària per poder resoldre el conflicte d'una manera electoralista. I per veure la fotografia sencera, també em vull referir a la possible inhabilitació per part del Tribunal Suprem, del president Torra per mantenir una pancarta durant unes hores al balcó de la Generalitat. Com hem defensat sempre, aquesta possible inhabilitació, òbviament, no ens agrada gens ni mica. De fet, considerem que és gravíssim que un president de la Generalitat pugui ser inhabilitat per un fet d'aquestes característiques. Ara bé, jo crec que també cal dir tota la veritat. Jo crec que mai hauríem d'haver arribat a aquest punt. Mai hauríem d'haver arribat a aquesta situació. I també, per ser sinceres, jo crec que s'ha de dir que el que va fer el president Torra no va ser desobeir, va ser obeir en diferit. Vostè va mantindre la pancarta del Palau de la Generalitat unes hores més que la resta d'institucions en plena campanya electoral, però ja està. I, de fet, com va piular l'Eduard Voltas, que és una persona amb qui jo no acostume a coincidir gaire, però aquesta vegada ho faig i per això vull citar-lo, ell deia que l'aparell judicial espanyol hagi embotxit no converteix en heroïcitat el que va ser un acte d'obediència en diferit. Doncs això mateix, nosaltres coincidim
amb això que comentava i que piulava el Voltas. I per això li torna a dir, president, nosaltres creiem que no hauria de ser inhabilitat com a president de la Generalitat per haver mantingut la pancarta durant unes hores, però, com he dit, mai hauríem d'haver arribat fins aquí. Vostè, el 29 de gener, va dir pressupostos i eleccions, la legislatura està esgotada, no té recorregut, no hi ha lleialtat ni confiança entre els socis, no les ha convocat encara. Mai hauríem d'haver arribat fins aquí, perquè vostè va dir que convocaria unes eleccions i li donaria la veu al poble de Catalunya una vegada estiguera encarrilada l'estructura per fer front a la crisi. I en lloc d'això ens trobem amb una remodelació de govern que sembla més un ajust de comptes dins de la Guerra Civil que tenen en l'espai postconvergent que una remodelació feta al servei del país. I mai hauríem d'haver arribat fins aquí perquè vostè hauria d'haver convocat unes eleccions abans que es produís la vista del seu judici. O sigui, avui haguera sigut una bona oportunitat perquè això haguera demostrat que posa la institució per davant de la persona, però no ho ha fet. No ho ha fet. Fa mesos que vivim un ball de dates per quan seran les eleccions a Catalunya i mai cap d'aquestes possibilitats de dates han estat pensades en funció dels interessos i de les necessitats del país. I el que estem veient i el que estem intuint és que si vostè no rectifica, les properes setmanes ens podem trobar amb dos presidents i cap d'ells efectius. I tot això enmig d'una crisi sense precedent, d'una crisi descomunal. I vostè deia, què vol dir defensar Catalunya? Treballem pels 7,5 milions de catalans i de catalanes. Doncs bé, nosaltres creiem que enmig d'una crisi brutal, que Catalunya tinga dos presidents i cap d'ells siga un president efectiu, això no és defensar Catalunya i això no és treballar pels 7,5 milions de catalans i de catalanes. I no només ens dona lliçons de què vol dir defensar Catalunya, sinó que també sembla que ara ens vol donar lliçons del que vol dir ser d'esquerres. No vaig poder assistir al ple de la setmana passada per qüestions de salut, però a la sessió de control la vaig poder seguir des de casa i vostè sí que es mostrava sorprès perquè no entenia com un partit com el que jo represente, com en Comú Podem, un partit d'esquerres, doncs no li donava suport amb el tema de la pancarta i tampoc entenia que l'Ajuntament de Barcelona retirés la pancarta quan li va demanar la Junta Electoral i no l'aguantés unes hores més com sí que va fer vostè des del govern de la Generalitat. Segons aquesta teoria, ser d'esquerra seria obeir en diferit, ser d'esquerra seria gesticular des del privilegi i seria posar la persona per davant de la institució dels catalans i de les catalanes. Doncs jo li vull dir, president, que per nosaltres això està molt lluny del que vol dir ser d'esquerres, està molt lluny del que vol dir ser útil a la ciutadania, treballar pel bé comú, sumar majories àmplies i canviar efectivament les coses, deixar de costat els interessos partidistes i posar el país per davant. Per nosaltres està molt lluny. De fet, nosaltres considerem que aquesta legislatura pràcticament ha estat una legislatura perduda des del punt de vista econòmic, social, feminista i en la lluita contra l'emergència climàtica. És cert que ha sigut una legislatura anòmala, amb una situació d'excepcionalitat gravíssima. Però si recuperem els discursos que va fer vostè des del primer fins a l'últim, doncs veiem que pràcticament no s'han complert les promeses ni les propostes que vostè feia. Vostès a l'acord de coalició portaven allò de la Constitució catalana amb una multiconsulta i això ha quedat al calaix. Quan va sortir la sentència desastrosa de l'1 d'octubre i en alguna ocasió més vostè va parlar de repetir un referèndum unilateral i jo crec que no li van comprar ni els socis d'Esquerra ni fins i tot el president Puigdemont i ara veiem la seva negativa de donar-li la veu a la ciutadania perquè decideixi quin govern vol tindre per fer front a aquestes múltiples crisis que tenim davant i vostè tampoc està complint. Però si a més revisem els debats de política general i només em fixaré en el de 2018, ja no aniré al de 2019, em fixaré en el de fa 2 anys, doncs veiem que passa exactament el mateix. On està l'Agència Catalana de la Protecció Social o la Llei d'Autonomia Personal o la creació de contextos inclusius i el model de suport a les persones grans en situació de dependència, la inversió i l'aposta per la recerca biomèdica, en què ha quedat l'estratègia catalana integral d'abordatge del sensellarisme, on està la T-mobilitat, el canvi tarifari
de tot Catalunya, la llei de territori, la llei de muntanya i podria seguir. Són propostes que no són nostres, són propostes que són seves, que van ser fetes al debat de política general de 2018 i que encara no han vist la llum. Per tant, seguim veient simbolisme, seguim veient grans paraules, però no veiem gaire fets. I si aquesta legislatura no ha estat una legislatura del tot perduda, nosaltres considerem que ha sigut gràcies a totes les mobilitzacions que han dut a terme des dels bombers, des dels Mossos, el professorat, les llogateres, els professionals sanitaris, que han anat avançant en la recuperació d'alguns drets i també perquè tenim uns pressupostos i ens hem tret la llosa d'arrossegar doncs, uns pressupostos prorrogats de 2017, uns pressupostos on nosaltres vam aconseguir doncs, algunes conquestes que, si abans eren necessàries, ara encara es veuen que són més imprescindibles, com augmentar en 900 milions d'euros el pressupost per a la sanitat pública. Vam estar disposats a negociar, a dialogar per aconseguir uns pressupostos, insisteixo, que si abans eren necessaris, i jo crec que amb la pandèmia s'ha demostrat que eren imprescindibles. I tanmateix, nosaltres tenim la sensació, president, que escoltant-lo a vostè cada setmana, doncs sembla que la gent d'En Comú Podem li molestem. I sembla que de vegades ens vol convertir en l'enemic número 1 de Catalunya. En un moment en què se necessiten més aliances que mai, en un moment en el que necessitem grans acords i sumar majories, en un moment en el que no necessitem confrontació, sinó que el que necessitem és cooperació, doncs nosaltres tenim la sensació que li molestem i que ens vol convertir en l'enemic número 1 de Catalunya senzillament perquè diem algunes veritats que poden resultar incòmodes. Doncs perquè som una força antirepressiva però no comprem les seues gesticulacions, doncs perquè demostrem que només podrem avançar quan aconseguim acords amplis i també si avancem a l'Estat, doncs perquè nosaltres considerem que la República és una causa comuna i no és una causa de divisió, però sobretot, com ja he dit, perquè diem veritats i no ens creiem moltes vegades el relat èpic que vostès volen fer i que considerem que només ha generat frustració i a impotència. I a més és que sempre hem defensat el mateix. Com ja he dit, tenim un poder judicial espanyol que està tirat al monte. És gravíssim que vostè pugui ser inhabilitat, però no hauríem d'haver arribat fins aquí. Què més diem? Doncs que l'1 d'octubre va ser un exercici d'emancipació, d'apoderament, d'autoorganització brutal, de demostració de fortalesa, de civisme, de repressió vergonyant i injusta per part del govern espanyol. Però de l'1 d'octubre nosaltres considerem que no es desprèn un mandat democràtic per a que vostès de manera unilateral tinguin endavant un projecte polític. No tenim cap problema en assenyalar que vostè va dir que no era aquí per administrar una autonomia sinó per fer la República Catalana i això no ha passat. I el que és administrar, administrar, tampoc massa. També diem, i no ens equivoquem, que l'estat d'alarma, ens agrada o no, no va ser un 955. Jo crec que cal reconèixer-li al president una extraordinària persistència i obstinació per intentar demostrar que un govern del Partit Popular és exactament el mateix que un govern del Partit Socialista d'Unidas Podemos i d'En Comú Podem, però jo crec que tots els catalans i les catalanes saben que no és així. De fet, que s'ho pregunten amb lo de la llei de memòria democràtica, que per nosaltres li he de dir que és tot un despropòsit precisament, que si li demane que demanen perdó precisament als fills i als nets, a les filles i les netes d'aquelles persones represaliades pel franquisme. Jo crec que també els molesta que diguem que vostès van estar tan centrats en la confrontació amb el govern central doncs que no van ser previsors per als possibles rebrots que podien arribar encara a l'estiu a Catalunya i que vam estar doncs, un mes i mig sense secretària de Salut Pública, que van fer tard els rebrots, que van faltar rastrejadors, que estan destinant-li molts diners a la sanitat privada quan el que haurien de fer és destinar-los a la pública, que ha mancat planificació a les aules i també sabem què diem i no els agrada que per molt que diguin que abans el govern està ben dividit i que amb la pandèmia sembla que aquesta situació s'ha resolt, fets, ja no parlaré de res més, però fets com el del ple de la monarquia, que es va convertir en una nova cacera de bruixes entre vostès, doncs demostren que si abans hi havia divisió, ara continua havent-la. I per això nosaltres, i ja se m'acaba el temps, insistirem en que Catalunya necessita política de veritat, necessita un bon govern que no s'equivoque
de prioritats, un govern que governi per a protegir a la gent comuna, i vull insistir, estem davant d'una crisi sense precedents, persones, empreses, serveis públics estan al límit i per això li demanem que no caiga una vegada més en la gesticulació perquè és el pitjor moment possible per a gesticulacions. Posi a la gent per davant, compleixi la seva paraula i no tinga el país més temps pendent d'un fil. No pot ser que ens trobem amb una crisi brutal, amb dos presidents simbòlics i sense cap president efectiu, president. Així que li demanem, sisplau, que convoqui eleccions. Gràcies.